Parlem de melons, parte 1. Bon dia, melons i melones. Benvingudes un dia més al nostre canal. Som Parlem de melons i avui toca obrir el meló, encara que vos hem de confessar que este ja està obert, de els pobles. Crecer l'origen a cada passa. Però, que curiós, com fa 2 setmanes. Increíble, ¿eh? ¿Cómo se mantiene? I... Vale. Es como el primer día. I mentre nos en mengem i això, Yuna ens contarà quin és el seu poble preferit i per què. El meu poble preferit, òbviament, és el Masoras. Perquè, a veure, tenim bandera blava. Joder, empezando fuerte. Decías que venía más hora, bandera brava. Tenim un riu superbonico que passa aigua tots els dies de l'any per aquest riu. La plaça de l'Ajuntament és la plaça més bonica en la font més gran i més bonica també que mai un arquitecte ha pogut idear, aquesta font. ¿Vale? I no sé... No por nada, pero els empastres que se van ahí. Bueno, ara han ficat plantetes. Però és que han ficat plantetes en plan al voltant de la font. Però moltes vegades passes pel costat de la font i les macetes estan tombades. I és com, bueno, vale. I no sé, la Masoras és molt bonica. Ja està, un punto. Vale. I això, ja està. Bueno, i no... Ja no, anava a bullir una falta. Bueno, falta. Amolla-la. Pues que no som burriana. Que podria ser pitjor, saps? Podria ser peor. No Mi frase favorita, despertar. Vale, a veure, que no passa res, o sigui, que és que el Masoras i Burriana tenim pique, però a tope con ellos. Com la Fanta de Varella. O como el Barça. También te pique. Increíble. Puedo más. Mátenme. Vale, Roser, contamos quién es el teu poble preferit i per què. ¿Y por qué no es burriana? No vaig entrar en el xoc. Eso No fue vaig a igual. revisar. Què va? Pues no tinc ni idea, tio. És que no pot dir Almassora perquè tampoc és Almassora. O sigui, visc en Almassora però perquè no he tingut elecció, saps? És com el meme este del xiquet que naix que diu, por favor, que no és Almassora, i efectivament naix en Almassora, saps? Es Slytherin, ¿no? Es Slytherin, no. Y ala. Pues no sé, tío. Yo qué sé. Vista Bella. Vista Bella. ¿Està bella? Vista Bella está chulo, sí. He estado una vegada. Sí, vam estar tu i jo, de fet. El problema de esos pueblos es que pujant en el coche igual vomitas. Pero bueno. Ahora yo tendré un... Son factores, A Vilabella? Hòstia, pues a Vilafranca ja Ja. no te dic. És que Vilafranca tot té que ser més, també, eh? ¡Hola! ¡Hola! Yo una vez vais a Si vomites en Vista Bella, pues en Vilafranca encara vomites més. El cotxe que has de tindre per a pujar a aquests pobles és com per a... quan has d'agafar un joc així potent. Requisitos mínimos. 100 cavalls de potència, 4x4. Ocupació mínima de tal, com si vols rodar el GT5, el i7, no sé quantos de RAM, tal. Bueno, sirve. Perquè si no, jo tinc amics encara. I van pujar un C3 a esports i quasi han de baixar per a espentar perquè en primer el cotxe no tirava 4 persones en un C3 de 70 cavalls, pues el cotxe pues anava... Nosaltres vam pujar No, una pero furgo. sí, y cuando pusimos nosotros a Vilafranca, en el coche. Ahí no estava jo. No estaves tu. Jo no estava. Hola, tío. Oh no, Yuna no estaba. Bueno, estaba Ramón en cámara. Sí. Que salude. No, que no em diga del públic. Ah, és veritat. Que tenim públic, avui. ¡Bravo! Se torna loquísima la cosa, Ya está. Problemas técnicos con el perro. Pues Vale. ara mos dirà, Miguel, No. Sí. quin és el seu poble preferit i per què. Vale. El meu poble preferit, encara que no mai he parlat d'ell, és Benicàssim. No, mai has parlat de Vale. ell.
Per què? Primer perquè és la família de mon pare pues, va viure ahí, ara ja no, perquè com passa normalment pues, la gent que viu als pobles se'n va a les ciutats, perquè si no... Sobretot més en èpoques més passades. Bueno. Bueno, Ja. no, ja també. Bueno. Però bueno, el de la mitja i tal. per això, el fet de tindre, per exemple, hospitals o coses així, pues, Claro. ajuda a una altra ciutat. Vale. I quina pega té? Pues la pega són els turistes. Què vull dir? Los madrileños. No, pero bueno. Si España fuera un donut. Madrid no existiría. Bueno, y Toledo igual tampoc. Bueno. Vale, important. Turistes, perquè me dona ràbia de que el meu poble del meu pare, pues, se conega per el FIP i se conega per les platges i que no se conega per, no sé, per ser un poble bonic, per tindre a 3 quilòmetres les muntanyes i a 5 més a la platja, saps? Que siga només per els festivals o per coses turístiques o per fer-te una cervesa a la vora de la mar i no per en si la idea del poble. Tampoco está mal, pero desde pobre igual es el origen. ¿No vos suena algo de un platanito? Un platanito. ¡Ay, platanito! Es que no sé exactamente qué es, pero... El platanito de Benicàssim. Es que eso es verdad. También de Benicàssim. El Increíble. platanito está ¿Ahora ya es lo que es? No sé. Pues explica. Yo no sé, no sé Pues qué es. es que a la mar, en estiu, pues fiquen com un plàtan gegant. Anava a fer una referència a com arriben gent... No, no. Però no vas a ver. Ramon, guarda, a sota llego. Tornem d'un talló, molt poc talló. Uy, ¿el platanito? ¿Estás hablando del platanito? Estamos hablando del platanito. Pues sí, ¿qué es platanito? El platanito es el estiu, Un plátano pequeño. un plátano pequeño también, y el plátano primogenio. El estiu se fica como si fuera un plátano, pero eso, el platanito, a la mar, hinchable, claro, es un plátano, se puede echar. Y se conecta a una lancha motora. Wow. Aleshores la gent pues, se fica a dalt y es como si fuera un trenesito pero acuático y la gente pues ahí ho flipa un rato y ya está, pagues pues con mig riñó, La veritat és que sí. que fiques ahí y estás pues mitja horeta donant voltes com un bobo, ya está. ¿Vos os pensás que el plátano no té llavor? Sí. És veritat, per què passa això? D'on hi són els plàtans? Perquè és tot un... és el mateix plàtan. Hola. És tot el mateix, la mateixa planta. O sigui, el plàtan que jo m'he menjat ahir és el mateix que me vaig menjar quan tenia 5 anys? Sí, No, com que el mateix. I és el mateix. És el mateix. Ves el mateix. És el. Y el És com primer Déu que està homínido, totes les coses, pues el plàtan Claro, també. però pues echas el mateix plàtan que el primer homínido. Però és com... Increíble. Ostres, igual dic una barbaritat. Ara se me tiraran damunt és No lo entiendo. nerviós de ciència. Jo crec que ja fa estona que estem dient una barbaritat. Com els xampinyons i totes aquestes coses, no? Que hi són del mateix... Sí, la planta, ¿no? ¿Qué es animal? No es una No es planta. una planta, Los es amebes. un reino diferente. Sí, el reino de los... ¿Hongos? Hongos. El reino de los hongos. Sí. Está el rey hongo, la reina hongo. La princesa Es como champiñón. los pitufos, pues igual, los hongos. sí, sí. Tot... Ai, com Todavía al no. recreatiu de la Salera, Ajá. a la Moldera guapo. i això, i estan les maquinetes aquestes d'agarrar un peluche. Sí, guai. Que estafa, Oh, Vols dir que Laura, disculpe la Que ràbia, en veritat, perquè jo estava encabotada i que volia agarrar un toad. Perquè la vinya eren molt bonicos, o sigui, per champiñón. Sí, yo dije, de repente. Y claro, y yo fico el gancho... Gancho. El fico, si esto es el cap del toad, así, Sí. ¿Y qué fa el gancho? Fa. Sí, sí. Y yo me sigo agarrando y todo, pues normal. Fatal, No culpes al Funciona juego, supermal. culpa al jugador. fatal. Fatal o retal. Bueno, Vale. ¿el Vale. has dit? No, el meu no l'he dit, el meu poble preferit és Vilafranca. Sorpresa. Hola, qué sorpresa. Surprise. Perquè és molt Yo guai. pensaba que sería... Però és que al moment, perquè és molt guai. Morella. Jo he currat-me la bandera blava, no sé què, ella, perquè és molt guai. És que Hoy se duerme la estoneta, És que Vilafranca no necessita cap explicació. Bueno. Perquè Vilafranca Igual, és de muntanya. Está chulo. Els interiors Falta de de presión, muntanya, desafectación. fa fred, neve
Increíble. Pero es que demanes, ¿no? No podéis ir en Jo- casa en 3 días. Me encanta, mira, me encanta. Jo sempre ho he dit. Jo, si puc guanyar-me la vida, a Vilafranca me la guanyé. A Mericler, que te vas a Claro. Ala, a plegar calcetins. Bueno, anem a fer un juego, ¿vale? Oh, shot. Bueno, espera, Nacho està gravant. Nacho no, que se diu Ramon. Ai, posem un dit, que més Nacho. Da igual, da igual. Juan Carlos. Vale, anem a fer un xoc. Juego. Juego, juego, juego. Vale, ya está, ya está. Ya estás tocando y no te estamos segando. Muy Està progressant. Crec que no s'està donant compte. Vale. Anem a fer el xoc dels emoticonos. L'emoticon. L'emoticono. Les L'emoticono. emojis. Les emojis. Jo us ficaré una sèrie d'emojis i haureu d'adivinar quin poble és. Ui, Vale? tinc nerviós. Comencem en el primer. First one. Le primer. First one, ¿vale? Estic nerviosa. Tinc que guanyar este premi. Tinc que guanyar este A premi. veure, mireu. Joder. El primer es este, el sabreu, ¿vale? Pero, como me enseña la vecina, no quieres guardarte, ¿vale? El 40. Hola. Hola. Bueno. Y es... Sospite La pera. Tapa negra. Burriana. Realmente... Pero en serio, yo creo que no. O sea, Sí, y eso no es dos. ¿te las respuestas? Sí, Sí. pero son las respuestas que vamos a picar nosotros. Ah, vale. Sí, és burriana. Hombre, Sí, sí, Són sí. cerdos. Però a veure, que no passa res, si són cerdets, nosaltres som Caragols. caragols. Cada un és un animal. Eso. Eso es... Igual se usa per això? No. Ahora un poble que me fa molta risa, ¿vale? El 51. Hòstia! El 51. El 51. Ah, Y es... Masa nasa. Muy Ah, sí, bien. Hòstia, vale. Masa nasa. Masanasa. Masa nasa. Masanasa. Masa nasa. Masanasa. Es que es molt graciós si no me De veritat, en veritat pareix que és una mà molt gran. Masa nasa. Té una massa Masa. Té nasa. una masana... Vaya. Hola. Increíble. Nasa. Masa nasa. Vale. De la NASA. La masa de la NASA. El 47. Por Budrenko. El 47. Vale, crec que sí que és, però no sé. Montjuïc. És Montaconejos. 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 Claro. Hosti, tío. Vale. Abejonejo. Abejonejo. Que te dije el objeto del sector. 43. ¿Cuál? Ah, bueno, crec que sí quin és. ¿Qué es lo de la beta? 43. ¿Es Mel? Sí. Lot of honey. Honey. Abejo, Mel. Ah, mucha mel. Mucha mel. Mucha mel. Mucha mel. Joder, no sé Molt parlar. bé. Lot of honey. Vale, no me siga. Oi, Vale. oi. Mos han despertat. A veure, ara Fa vos poquets. Sí, ya diré... fa prou. Disfrutando. Ojo, este es difícil, ¿vale? El 39. 39. Ah, El joder. 39. Hòstia, sí. Bueno, no vas a decir lo que estoy pensando. Ah, cap. No. No vas a decir. Eh, Dices tú, vale. Benaguasil. Benaguasil. Ah. Es que tinc I ara va l'últim, i passarem a un altre joc. Quan se fan coses... I que no el saps. Buah. Increíble. Chungo. Este. El 22. Los dos patitos. De hecho, Pues no sé què collons és això, Font... 22. La font... Font d'arbre, font... De Carlos, no sé. La font de... Ah, com se diu? Font... Villarosa... Fontanero, no, No. espera. Font Vella. Terceaguas. És un poble. No, és una font, no? Primer. A veure, font arbre, És una font font i una- palmera... Fontetat de Sant Lluís. No, és una... Sant Lluís no és un arbre, que sàpiga. Sí, la fonteta de Sant Lluís és on entrena el primer sala de València, bàsquet. Bueno, sí. que ja no es també Juego electrònic, No ho sé. A ver, es una font que segons és un arbre, no? És un tipus d'arbre? Sí,
Sí. Saps Espino. Font Taroncher, Font Olivera, Font Ametler. És font no sé què? Fonteliviana? Com es diu? Font... És font no sé què, no? Sí. Font... Font de la... Font de la Figuera. Font de la Figuera. Hola. Ole, bravo. Mira, tranquil. Esa es la seva manera de aplaudir. Uau! Uau! ¿Qué habéis hecho? Mira qué bonito que es. Home, deixem clar que Lola és un gos, perquè... Una gossa. N'hi ha... Una gossa? Bueno. O sea, ni a- Bueno, N'hi ha pero- espectadors que se pensen que és un gat. Pero no, Ay, no sí, le he mireu, preguntado. és Lola, és un gos. Una gossa. És una gossa. A veces se convertís en gremlin, pero mayoritariamente es una ¿No le cosa. quiero aigua? Pues ven. Vale, ara anem a fer un altre joc. Bien, hoy es el día de los juegos. Bien! Juego. I el joc és... Jo vos diré un poble i heu d'adivinar en quina comarca del País Valencià està. Vale, ¿qué me tío? Pues si no me sé la mua. Vale, ho Me sé pensem. la mua ya. Pues- Comarca. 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 Ah, El marca. comarca. No me sé ni el nombre de las comarcas. Frodo. El Frodo de la Vale, comarca. Frodo Saquet. Culla. Cuya. Ah, No sé. el maestrat serà maestrat, suposo. El alt. El maestrat? Al maestrat. Molt bé, esa maestrat. Rose no tengo ni idea de comarques. De repente, al maestrat. Bueno, a veure, t'he ajudat un moment. Ojo, que ara me n'anem a València. Oh. Vaig mirar la por. Al Xemesí. Sí. Ah, això està baix, Això està per a baix. Jo dic... Al Palencià. Ni puta idea. Hem de tirar alguna. Us hem de Sí, mullar. heu de dir alguna. Hòstia, va quedar Pero es que yo no me sé ignorante que flipes. comarques. Es que de Valencia al Gemisí, ¿en cojones está? Yo qué sé. Ah. ¿En Valencia? Sí. ¿La Gemisí está en Valencia? Sí. Jo me l'he inventat. Ramón. ¿A quién habéis Mira, o está buscando en Google este. ¡Qué cabrón! No sé, jo me l'he trobat, no tinc ni idea. No sé Yo quant... lo matéis que Mike. Me sirve. Hostia, es que yo no voy a ir como de que me pegue. No, dic altra. L'Horta València, igual està La Ribera Alta. Molt bé, Ramon! La Ribera Alta. Albert Rivera. Yo estaba entre Isa y la Yo también, yo también. Interesa era... Este lleva a Ramón. Ara no tinc no sé ninguna, Catarroja. Patrick, no mires a Sol. Catarroja no arriba a Rosa, Catarroja, un saludo para Catarrosa creo que siempre está. No, no. Es Lorta, pero no sé si es la. Es la Lorta. Nord, ¿no? De ¿no? València. Hi ha nord, oest i sud. Lorta Sud. Lorta Sud. Muy bien. Bravo. No triple. Fatal, fatal. Vale, ara tornem a Castelló, ¿vale? Va, Castelló, Castelló. Sí. Y... Hola. navajas, cuchillos. ¡Hostia! Navaja... Cuchills. Navaja Navalles. El. ¿Eso está per espadilla? No ho sé. No, vejís y todo. Igual que no ho sé, no ho sé, no ho sé. Esto es rollo. Eso es el. Es. Villamosa, ¿no? También está por ahí. Sí. Jo diria que sí. ¿Cómo se dice eso? El. Es el Vice. No, Bajo sí, mi la- Els Vinyars? Almias. No. No, Es la- alt. Maestrat. Anda. No. Igual de Miguel antes. No estoy El Arino de- Albo. El Alpalancia. Al Molt Palau. bé. Al Palau està en Castelló? ¿Estás en Castelló? Sí. Ah! Marvin, por favor. Menudo triple al Gemesín en el Vice Palace. Quan acabem este programa hem de mirar un mapa. Pedim disculpes. Vale, me n'anem a Alacant, ¿eh? Pues ja està. Ya está. Elx. El Che. El Che Guevara. La dama del Che. Ho he dit abans, el Viking no lo puedo. ¡Hola! Me cago en la mar. Sí. Ramón, no dones pistes. Pero, Molt bé, el Ramon. problema es que dic, el Viking no lo puedo, pero que es de Valencia, y de Valencia una altra cosa que de Castelló. Yo no sé. De Valencia no sé res. Yo Bueno, tampoco sé. Ara clar. seguim en Alacant, ¿vale? Joder. On I tinguem? direm- Quiero seguir jugando. Xàbia. ¿Sabía? Es un paso doble. Sí. Sabia no era... Vale, Xàbia.
La plana alta. No sé. Pista. Como dice el público. Pista. Es alta. Alta, Alta. La Marina Alta. Molt bé! Igual que a Ramon. Ah, vale. Bueno. Se ha caído un dinero en plan de... Bueno. Tío. En plan, ¿en qué cojones? Sí. Vale, ara mon tornem a Castelló. Castelló. I va, una facileta, ¿vale? Alcora. Mira, Franco. Forcall. Esports. Sports. Molt bé. Los puertos de montaña. Ara, Xilxes. ¡Hala! Chilches. La plana baixa. Claro. Eh, Molt bé. Sí, l'he vist a la Ara... Yo estaba confundiendo amb Cherche. O el Cherche. Chert. Benafigos. Bueno, Mira, pero está ideal, ¿no? Maestrat, ¿no? No, está dalt. Y la Alcalatén. Molt bé. ¡Hala! Bueno, solo te llevo, por favor. Les coves de Vinroma. Ay. Eso es el Baix Maestrat. No, pero eso no está Cabanes, ¿no? Y todo el rollo. ¿No? ¿Escobar está por ahí? No, está algo ¿Por bien. ahí? Espera perquè no ho veig. Se me n'ha anat. Se me n'ha anat. La plana alta. ¿La Plana Alta? ¿La plana alta? No. És que se me n'ha anat. Sí. Está Aquí, la planada. La planada. La planada. Bien. Montanejos. Penseu en el riu. El río, una mierda. Al Muy bien. Ya, el mar del truco, el mar del Ya truco. está. Ahora sí, ¿eh? Vale, ara els últims, ¿vale? Vale, Però vale. els últims seran de València. Joder. Per ficar-lo més difícil. Ojo, Canet d'en Berenguer. Joder, no me ha parido. Ah, eso está en Valencia, en la Valencia, ¿no? L'Horta. Es que no me És un camp. Camp ¿Fútbol? de Morverde. Molt Sí, bé. eso no estás aún, ¿no? Sí. Sí, vale. Ara vos porto una sorpresa. Sorpresa. És un altre joc. Vale? I en què consisteix aquest joc? Vosaltres coneixeu el videojoc GeoGuessr? Hòstia, sí. Hòstia. Sí, bé. Vale. Pas que no el conegueu, és un joc en el que t'apareixen com diverses imatges de pobles o de ciutats i tu has d'adivinar pues, a on estàs, no? Vale, pues què he fet jo? Pues he fet. He anat a Google Maps i he fet captures de pantalla de diferents pobles, vale? I les ensenyaré i haureu d'adivinar quin poble és. He de dir que crec que en tots heu estat. Hòstia. ¿Vale? Pues, Entonces... si estic jo, se limita Bueno, muchísimo. mentira, esto. n'hi ha un... Vale, n'hi ha un que igual vosaltres dos no, però tu i jo sí. Vale, bueno. Això és favoritisme. Yo será Vilafranca seguro. Me la juego. Mira, Frank. Mira, Frank. Vale, espereu, Vilafranca. Pero no mire, no mire. Comencem. En esta imatge. No diguis res, A ver. Hòstia. Eso no es una basura. Això com va ser la basura, tu? Això és aún? Molt bé! Ah, la plaza de segunda, La vale. plaça és aún. A veure, puc donar la borra? Mira. Ahí eso me vam tocar yo, ¿no? Sí. Ya me la plaza. És que se veu tan buida. Es que yo me recordaba de Nick. Claro, claro. Es que, claro, vosotros hem anat Quan està tot ple de con coses. este nombre de coses en el Slutty. Sí, sí. Sí. Següent. Next. Almasora. No. Que no. Ey, ya no sé lo que sé. Ay, son cojones es. Uy, mira, ahí ni una cosa para enterrar, ¿no? Ahí hem estat els quatre, segur? Jo diria que sí. Vale, pues dóname més fotos. Diries, no estàs segura. Vale. Vale, més fotos, vale? Almasora. Que no se va a hacer. ¿Qué es eso? Jo ahí no sé si està. Hombre. Eso es Castelló, ¿no es? Jo crec que sí que ho he estat. Sí.
És Vilafranca. No. Ja ho sé que no. A veure què fica ¿Qué ahí. posa ahí? Es Serres. no sé qué. Aquí sube palito. Sí, ahí no está, ahí no está. Ahí sí vale. que ho he estat. Vale. Passem a una altra foto. ¿Qué cojones es eso? Ho fiquem. Ah, vale. Ahí vale, fiquem vale. Mercat Central. Lo Mercat sospechaba, Central. lo sospechaba, En Valencia, sí, sí, sí. València. Ah, era ahí, preguntar. A Basura. Vale. Ahora sí. Esa es más hora. Ahora Pues sí. era València. Era València, efectivament. He de dir que esta és potser de les més difícils, ¿vale? Ah, pues... Per què? Amazola. Perquè sé que heu estat, però el Google Maps no entra en alguns carrers que vosaltres heu estat i que coneixeu. Ah, ahora sí. Vale. Alma Mireu, sola. la part de baix... Saps qui hem estat? Sí, Segur, seguro, Sitges. seguro, No. dale. Vilafranca. No és. Es mira, no. Ay, pero qué coño. ¿Qué coño? Això- O sea, eso es un camí de cabres, ya. O sea, Això... Jo el que estic... O sigui, a dalt apareix un... No, vale, és. vale. Sí. Això és una piscina. Ah, pues un poble que té una piscina ja està clar quin és. ¿es la piscina de Artana? No, a veure, hem estat... Hem estat en la piscina? Hem La estat... piscina. En Benlloc? No. No? Hem estat... Miguel ha tocat... Bueno. ¿Aín? No. ¿Es en la mata? Sí. Porque es la piscina de la mata y yo me sí, bañé la en esta mata. És piscina. la mata. Yo creo que no me vas a fallar. No. Este... Next. Ah, Este també és dificilete, Este he de dir que és en el que hem estat Roser i jo, i Juna no ha estat, i Miguel... Que en estamos otros dos. No, Miguel crec que sí. sí, yo estaba hecho. Miguel crec que sí que ha estat alguna vegada. Muy bonito esto. ¿Qué hace yo? No. Ay, no. Home, jo crec que Juna jo sí que... Vale, creo que sé un dir, pero no me recuerdo quin poble és. Sí. Ah, sí que sí sé quién es. Sí que eres perquè hi havia un bar davant i vas tocar allí. És de València? No vas tocar tu ahí, crec que... És l'Alcora? No. No és la... Pensa en un lloc que tu i Laura heu coincidit en... És que me recordo d'un gesto que En mamà... Dolçaineas o coses d'estes que feu. Que hola. Ben jo. Ondara? No. Està cap a baix. D'Ondara? Cavall d'Ondara? No. Ondara més No, per igual d'Ondara d'Ondara està cap a dalt. No ho sé. No sé tu Ondara està en d'Ondara. Alacant. Això està prou cap a baix. Gandia. Gandia. No. Hem estat... Cullera. Com estava en Gandia? Jo no he estat a Gandia. Jo tampoc. No. I estava en Gandia? Molt cap a baix. És que si vos dic una pista, Hem estat... ho adivinareu enseguida. Ontinyent. No. ¿El motivo de qué era nuestra visita? Si se puede ir. Es que esa es la pista. El motivo de nuestra visita, Un concert. ¡Hostia! o igual, més d'un concert. ¡Hola! Tabernes. Efectivament, tavernes. Sí. Tavernes. Però és que pues, no me ho sé de memòria. Home, ja. Ay, el- Però I se Tavernes, sent- però Tavernes està per Gandia, també. Estàs a... Está... Quan arribes- aún, ¿no? És que vaig anar a tocar a Corbera fa... mentira, fa ja temps. Sí. I quan arribes a Corbera ja o te vas cap a la platja, te vas a Gandia, Cullera i tota... i Tavernes, o te vas cap a dins. No sé, Cierto. tonteries, però... Vale, l'últim, Me sirve com a exemple. L'últim poble. Almassora! Vilafranca. No. No, esto en Vilafranca, pero sí hi ha cotxes. Hi ha pisos ahí... Ahí sí, un cojones. Pisos. Hem estat? Canvia fotos, sí. Hem anat tots? Jo diria que sí. És una ciutat... Junts, crec que no, però jo El diria... Grau. No. És una ciutat? Estem... Buena. Buena. Bueno, ells se pensen que és una ciutat, saps? Burriana. Burriana. ¡Hola! Ja està, vas a la Hem llista. faltat a dos en un Ya rato. está. Més de 12.000 habitants, crec, o 15.000 ja se considera ciutat. No. No, però... No. Son 5.000, crec, no? No. No. 5.000, entonces Vilafranca és més de 20.000, crec, però has de complir més requisits a part de la població per a ser considerat. Mira tots els pels que trau. Això serà perquè és estiu. Vindré... ¿Estás cambiando el pelache? Hòstia, sí li està canviant, mira. Oh. S'ha convertit en... No pasa res, en no te pardo. preocupes. Vale, pues això és tot. A veure... I visca Santa Quiteria. Visca! Visca
Sí. Hola, Xavi. Vale. Xavier. Bueno, ara ja espera, Nacho, ¿estás grabando? Nacho no, Ramon, que estuviera en casa de Ramon. Racho. Vale, ara ja estem arribant al final. Definido. Oh, no. No. Bueno. Estem arribant al final del programa. I, com ja sabeu, Vale, ya está. de música és arròs, Bueno, nunca más voy a tocar a este perrito. És mentira. I com ja sabeu, al final de cada programa fem recomanacions. I què anem a recomanar avui? Pobles. Pobles bonicos. Pobles dignes d'anar a visitar, inclús a viure. Bueno. Bueno, Així que es començarà Rosers. Vale. Toma. Ala, jo vaig a recomanar... Vaig arribar al micro. Jo vaig a recomanar... Us diu este poble, Toy Story 2. a Xaneta. A Xaneta de De Maestrat. la Xaneta del Paidó. No, això no és. És la Ja del ho sé, ja. Maestrat. Ja és la del Maestrat. Perquè allí hi ha un puesto que hi ha dos senyores que venden una mel que te cagues en unos La barriles mel así de Xaneta. gordos y tú vas allí y la señora agarra una raqueta oficina y te posa a ti en un bote y es como una mel que ¿Cómo? está A ver. te la pones en un pot y después y ya está y te la pones a granel. Estarà Winnie the Pooh ahí. Sí. Molt bé. Però- Miguel, Hola. quin poble? Jo recomanaria el poble de Cintorres, dels Ports. 5 torres. Per què? Diràs. Towers. Five Towers. Perquè els Ports estan molt guais, però va ser el primer poble on vaig jo anar. Perquè la meva tia, que va ser a Castelló, pues, se va comprar una casa allí. I vaig anar allí i va ser com, uau, que xulo és esta comarca, pues, per les muntanyes, molt bonic, tal. Després ja vaig descobrir que els Ports hi ha més d'un poble. Inclús hi ha un que té el meu cognom, d'Ortells. I, bueno, pues, no sé, com va ser el primer, pues, me va marcar un poquet i vaig dir, pues mira, a part que és superbonico i com tots els pobles dels Ports, pues, no sé, va ser un poble... La pilota. Vale. Juna? jo vinc a dir que el casc antic de Onda és molt bonico. I este estiu, jo no sé si faran la fira medieval o no, perquè com... Hola, Covid, no sé si se farà, però si se fa, és molt bonico de veure, Sí. la veritat. Sí, se fa. Si se fa, Sí, se fa. Si se la... Tienes esta cabeza. Hòstia. Bueno, i al costat de Onda està Fanzara, que vaig anar fa poc i també és molt bonico. Fanzara. Fanzara. I això, no sé. Que té un museu que se diu Miau. Sí, estan obsessionats en els gats i a part el poble està ple de gats. Sí. És molt fort. Sí. Tocarà ahí. Bueno. I Pues vos? jo... veure, bueno, a recomanaria veure si- Franca. Ui, que sorpresa! Ah, ya. Pero he de dir que els pobles d'interior en general són increïbles i que s'estan despoblant i que no me pareix bé. Però te m'agrada un poc també. Aneu a viure! Pedro Sánchez. No, però vull dir, Ah, ja, jo Morella. què sé. No sé. Tio Puig, ho fer. La gent... A veure, si tu saps que te pots guanyar la vida tant en una ciutat com en un poble d'interior, saps? Pues jo què sé, vés al poble d'interior i per la menys ajudar a repoblar-ho. Que si tu vols viure en València, te jodes. Te jodes. Te jodes. A viure a Cantabria. A Villores. Que sí, ahí, que en Quatre en Cabres. Passeig de Gràcia se viu molt bé. Sí, que tens el Camp Nou al costat, també. A ver. Home, Vilafranca. Però la mata A ver, mira. t'està esperant. Sí, com que los orígenes... Home, No, és que, jope, Que sí, que sí. moment, és un poc fea això d'estudiances. Que no, Per no. què? No, però... No, a veure que ja estem una altra vegada que la ciutat té moltes... No, moltes... no, però... No, però a veure que o sigui, que una persona, per exemple, pot veure que la seva feina la pot fer tant en un lloc com en un altre, però li agrada més la ciutat perquè li agrada més el moviment, el no sé què, que més la tranquil·litat dels pobles. Claro. Al final, o sigui, que entren moltes coses en joc, que jo estic totalment d'acord en que la despoblació és un problema, però pense que tampoc és només algo que has de solucionar tu, sinó algo que s'ha de solucionar també des de dalt. Sí. Home, això està Claro, clar. o sigui, avui Però com tot, en veritat. Claro, els exacte, pobles estan però que al despoblats final no és perquè... culpa de la gent que se'n va. Claro, Claro, claro. No, sí, això O sea, tinc no res, no res. Sí, estan Però fixant. que
facilitats... estic molt d'acord en el que estàs dient. Sí, s'estan ficant ja facilitats per a estar allí, vull dir, s'estan apropant les tecnologies, s'estan fent millor les carreteres per a fer-les més accessibles, per a aixecar no sé, perquè no siga per qualitat de vida, entre cometes, que no visquis al poble, que hem de recordar que els pobles no són puestos on viuen persones que cuiden de cabres o ovelles, saps? Que la vida als pobles és igual que en la ciutat i que s'han de fer accessibles, per exemple, jo què sé, tindre un centre de salut digne, proper, o tindre una bona escola, saps? Ara que s'està complint això, no hi ha diferència a l'hora de viure. Una altra cosa és que tu decidisques viure en un lloc o en un altre per elecció pròpia. He de dir que la pandèmia ha ajudat un poc en aquest tema, perquè la gent s'està donant compte que a les ciutats hi ha com molt d'agobio, saps? I se n'estan anant als pobles. I en el tema del teletreball també ha ajudat molt. Perquè si no cada un pot treballar des d'on vulgui, saps? No necessàriament tens de vindre a Castelló, per exemple. Tu pots treballar des de Vilafranca o des de la Mata, saps? Sí, i també, sí, jo crec que ens estem donant compte que en general que la vida en societat, en ciutats, és molt més estressant i agobiant i necessitem desconnectar, i si ara podem viure en un lloc més relaxat i fer el mateix que faríem en ciutat, doncs mola, saps? Al final la gent on va de vacances? Doncs normalment vas als pobles a mirar la natura i a desconnectar, perquè no desconnectar tot l'any i tindre una vida fora d'agobio, saps? Ja. Està guai. Bueno, pues eso es todo. Gracias. Pareix que al nostre públic li ha agradat molt el programa. Pues bueno, això és tot. Melons i melones. Vos esperem les 2 setmanes per veure el pròxim programa. Si encara no us heu subscrit, vos heu de subscriure. Donar-li like, comentar, compartir. Comentar sobretot, a mi me fa molt de goig veure comentaris. A mi m'agrada molt veure a mi també m'agrada interacció, sí, està guai. Així que bueno, mos veiem les 2 setmanes. Adiós! Adiós!